Hola, soy Samantha Villar, periodista, y eso es 21 días. Avui sabrem com viu un futbolista d'elit, però com que no és el mateix explicar-ho que viure-ho, a partir d'avui viuré 21 dies amb Guti. Uah! Soy Guti. Pero puedes llamarme el Brad Pitt del Real Madrid. Venga, niña, vamos, que se nos hace tarde. És tard i els futbolistes han de descansar per poder anar a l'entrenament de demà. ¿Qué dices de descansar? ¡Empieza la fiesta, chavala! Ice, ice, police, that's him, dukin, bin, duk, six, police, six, ten, fin. Són les 6 del matí i ja portem gairebé 8 hores de festa. Me voy. Ha estat una jornada molt dura, però sembla que per fi, Guti, se'n va a descansar. No. Que me voy al lavabo a ponerme más rímel, que se me ha corrido. Ven, aguántame cubata, chata. ¡Vamos! Dia 9. Això segueix igual. Estic cansada. Em fa mal els peus. Tinc 4 ulls de poll. I tinc una son que no l'aguanto. És molt dur això de ser futbolista d'elit. Guti, tu no t'has d'anar a entrenar? A entrenar, dices. ¿Te parece poco entreno? Mira, como Michael Jackson. Estem passant 21 dies amb Guti. Portem 2 setmanes i mitja de festa. I no para. Pim-pam, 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 pim-pam. Com estoy empezando a casarte a ese ritmo. ¡Cambio! ¡Pam, pim-pam, pim! ¡Esta es otra cosa! Estos periodistas no aguantan nada. Jodido, ya no queda nadie. Me he quedado solo. Bueno, va, venga. Va, para casa. Ahora sí que ha llegado el momento, tíos. ¡Qué broma, primo!